Estem a la Gravalosa, a una vall on hi toquen els municipis de Castellfollit del Boix i Rajadell i Aguilar de Segarra. Hem vingut fins aquí perquè una empresa alemanya ha presentat un avantprojecte per col·locar-hi molins de vents en les carenes d'aquestes muntanyes. Parlarem amb l'alcalde d'Aguilar de Segarra, Pere Aliaguilla, per conèixer el seu punt de vista i si és tan fàcil dir que no a la instal·lació d'aquests parcs eòlics. Pere Aliaguilla, bon dia. Hola, bon dia. Bé, estem davant de la Gravalosa, oi? La vall de Gravalosa, sí. En aquesta vall ja veus la riquesa que té, la riquesa forestal que té. Doncs aquí ens volen col·locar dues línies de molins, una a cada carena, a banda i banda. I que de sort des d'aquí veurem 9 molins per aquí, 8 per allà, 17, i tots aquests al fons uns 30 molins. 30 molins. I on estem ara mateix és Aguilar de Segarra, però també toca Castellfollit del Boix i Rajadell, oi? Sí. Tots aquests molins, aquells que veiem són de Castellfollit, aquí van 4 en terreny d'Aguilar, 5 en terreny de Castellfollit, i en aquella banda d'allà van 4 a Castellfollit, s'emporten la millor part, 2 a Rajadell i 2 a Aguilar. Em pot explicar una mica com ha anat tot plegat? Perquè de cop sembla que us ho heu com trobat, no?, que posaran els molins. Quin ha sigut el procés ben bé? Sí, mira, un bon dia jo obro el correu de l'Ajuntament, de l'EACAT, i veig un requeriment una comunicació del Departament de Territori i Sostenibilitat en la que ens demanem la viabilitat per fer el parc de Clarena, el de la banda dreta. I pocs dies després, un altre, el de la banda de Colomer, sense tenir cap mena de notícia de cap tipus. Ara nosaltres, en el moment que vam rebre aquesta comunicació, tenim 30 dies per dir el nostre parer. Llavors, tots aquests dies, entenc que el projecte de viabilitat l'ha fet una empresa. Vosaltres heu de presentar el contrari. Com funciona ben bé? Perquè si us ho envia la Generalitat, no? És perquè algú ho ha demanat. Sí. És una empresa alemana, sembla que és RGW, que està en contacte amb una empresa de Reus, una enginyeria de Reus. Llavors aquestes empreses han preparat un avantprojecte, l'han presentat a la Generalitat perquè la Generalitat es pronunciï. Si la Generalitat considerés que és viable, llavors aquesta empresa hauria de redactar el projecte. Jo penso que aquí és totalment inviable. Per accessos, per situació, nosaltres en aquesta vall tenim molts projectes. Aquí darrere nostre tenim el Castell de Castellar, l'edifici més emblemàtic del nostre municipi. Un edifici en el que és un vecino, un bé cultural d'interès nacional. Aquí hi ha molts diners enterrats nostres de Diputació, de Generalitat, fons europeus, i al voltant d'aquest edifici doncs, hi ha tota una sèrie d'edificacions més. Aquí en aquestes valls hi ha diferents tines que feien servir el castell per emmagatzemar el seu vi. Hi ha 2 tombes visigòtiques del segle VI i VII. Hi ha diferents construccions més que acaben d'esdevenir, i empalmaríem en Castellfollit, que també tenen bastantes construccions, i tenim el projecte entre nosaltres, Castellfollit, fer una mica de recorregut per aquesta vall. Per la banda de baix de la vall sortiríem tenim a uns 500 metres la vila romana de Santamans, que correspon al municipi de Rajadell. També estem en contacte amb Rajadell per fer una ruta que baixaria pel camí ral i en algun punt ens desviaríem cap a Fals, cap al municipi de Fonollosa, i en tot això aconseguiríem una ruta turística que donaria a conèixer aquesta zona que nosaltres volem per nosaltres, la podríem compartir amb tot aquell que la vulgui venir a veure, i de passada donarem una mica de vida a la nostra restauració, turisme rural, que estan patint molt. Llavors, si aconseguim que persones atretes per aquest paisatge puguin venir cap aquí, doncs aconseguirem donar vida a tot això, i de passada ells gaudirien d'aquest lloc. Nosaltres creiem que amb aquesta pila de molins aquí, això perd el seu atractiu, que no vindrà ningú. A banda de que no només és per nosaltres perjudicial, perquè també ho és per tot el Bages. Tenim aquí el castell, que si ens pugem a la teulada del castell veiem tot el Pla de Bages, des del terrat. Si nosaltres veiem, també ens veuen a nosaltres. Com que l'edifici està integrat en el paisatge, ningú se n'adona el castell aquí. Però si al costat té un mostre que és 2 vegades més alt que ell, a sobre és de color blanc, tot el Bages el veurà. I n'hi haurà 9 per aquí i 8 per allà. El millor de tots, la guindeta del pastís, és el castell al Cogulló de Can Torra, un lloc emblemàtic de tota la zona. Ja fan moltes excursions, tant en bicicleta, a veure com en bicicleta. Doncs aquell va tot el Bages, aquell molí és insalvable. Clar, a nivell d'impacte paisatgístic també serà gran. Llavors, per on passen? Quines són les vies que teniu
per intentar evitar que s'acabin construint aquests 30 molins en total que tindria la vall de la Gravalosa. Doncs només hem d'aconseguir que la ponència d'energies renovables consideri que no és viable. Nosaltres estem argumentant tot això i no ho estem argumentant des d'una banda egoista. Nosaltres estem argumentant des d'una posició d'un municipi que està a favor de les energies renovables. En aquests moments estem treballant en un projecte que portarà llum o plaques solars per treure l'aigua de les bombes dels peus, alimentar les bombes dels pous. Tenim un següent projecte que és, damunt del local social, instal·lar tota una sèrie de plaques solars que donaran energia a totes les instal·lacions municipals, oficines, zona esportiva, tot. I a banda vam ser pioners al Bages en aprovar una normativa que facilita que els nostres veïns puguin col·locar plaques solars damunt de les seves teulades, amb beneficis a la tributació municipal. Creiem que aquesta és la idea, acostar la producció al consum. Fa aproximadament uns 15 anys vam engegar un projecte que preteníem construir un camp solar que donés energia per tot el municipi, però la llei en aquell moment no ho permetia. Llavors vam decidir, doncs el que farem, en lloc de gastar directament l'energia, l'enviarem indirectament, no? Vam construir un camp solar totalment integrat en el paisatge, no aquesta bestiesa que volen fer aquí, un camp solar que si no el coneixes tens feina a trobar-lo, o el veuràs perquè hi és, no es pot negar que hi és, però l'hem col·locat en un lloc que no tingui l'impacte en el paisatge sigui mínim i a més a prop d'una línia d'evacuació, que l'energia es pugui posar de seguida a disposició dels usuaris. D'aquesta manera estem enviant energia verda a disposició d'aquell que li calgui. Tenim molts edificis, molts habitatges, naus industrials, coberts agrícoles, granges, tot això té teulada. Hi ha un estudi de l'Institut Català d'Energia, de l'ICAEN, que diu que aprofitant les teulades tenim el 50% d'energia que necessitem. Això és el compromís que té la Generalitat per l'any 2030. Sense malmetre res, tenim l'energia que necessitem pel 2030 i la podem tenir ja. I tant. Ara el que farem nosaltres és anar fins a Castellfollit del Boix, a parlar amb dos d'aquests dels regidors del poble, perquè parlant de plaques solars, ells també, déu-n'hi-do la que tenen liada. Pere Aliaguilla, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Eugeni Casals, Eugeni Pujols, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bé, ara ho comentàvem, vosaltres, i també ho deia el Pere, sou els que més afectats quedareu a nivell de territori, no? de superfície. No sé si també us vau trobar igual, que de cop us vau trobar una instància o un correu de la Generalitat, també que deia, escolta, mira, farem un parc de plaques fotovoltaiques i 3, en el vostre cas, de camps eòlics. Sí, és així. Vull dir, van començar a entrar a projectes sense saber ben bé d'on venien ni com, bueno, sí que sabien d'on venien, de la Generalitat, i anàvem sortejant els projectes i llavors, hòstia, ara un altre, ara el de Can Massana, i vam començar per un camp de plaques de 90 hectàrees que tenim també dins el terme. I és el mateix, vull dir, no tens 30 dies per contestar, vull dir, per dir si és viable o no és viable, i poca cosa més, no pots fer, has de fer un informe i ja està, i llavors ells acaben de decidir veure si això es pot fer o no es pot fer. Clar, no sé si us puc demanar més o menys quina superfície és del total de Castellfollit del Boix, perquè, clar, sembla com molt, no? Sí, són moltes hectàrees. Clar, el municipi de Castellfollit és gran, perquè tenim una superfície de 61 quilòmetres quadrats, és gran. El que passa que aquesta superfície és molt important perquè ens afecta a la millor terra que tenim agrícola. I som un poble que som agrícola i ramader, i això ens perjudica moltíssim a nosaltres. I com és que sembla que sigui tan impossible dir la vostra, que sembla difícil evitar-ho? Què ho fa que costi tant o quins són els passos que s'han de seguir, almenys des de Castellfollit? Bueno, des de Castellfollit el que ens hem trobat nosaltres com a l'Ajuntament primer estem espantats perquè és el que deia el Toni, vull dir, ens hem trobat que ens arriben projectes un avui, un altre demà, ens estan caient projectes per tot arreu. I espantats perquè, clar, ens intentem defensar, però no podem perquè, clar, vull dir, tenim molt poc temps i t'enfrontes contra l'administració i ells tenen l'última paraula. I sap molt greu perquè no compten amb la nostra opinió, amb l'opinió de la gent del territori, sobretot amb els ajuntaments petits, que estem fent un gran esforç per mantenir les escoles, nosaltres que tenim 2 escoles, una guarderia,
estem intentant donar el màxim de serveis possible als veïns perquè vinguin a viure, perquè s'arreglin masies que estan abandonades, i clar, estem lluitant contra això i ens trobem, l'administració, vull dir que ens ataca amb aquests projectes que dius no saps com defensar-te. No, hòstia, ara d'allò, que és ben bé el que diu l'Eugeni, que t'arriben allà i tens 30 dies, no tens ni recursos, ni mitjans ni recursos per poder fer uns projectes o uns estudis ben elaborats, ni per temps ni per recurs, que per poder fer-li veure a l'administració, a la ponència, que això no és viable. I a més, la Generalitat jo suposo que ja ve pressionada des de la Unió Europea amb el tema de que pel 2030 s'han de complir el 100%, no, el 50% d'energia renovable i el 100% el 2050, i jo crec que s'han despertat tard i van tard, i llavors manera és fer aquests macroprojectes per poder reduir els números de producció amb energia eòlica. És que has de tenir en compte que nosaltres no som ni polítics ni vivim de la feina que fem a l'Ajuntament. Vull dir, tots tenim la nostra feina i això ho fem de mes a mes. Vull dir que tots aquests tràmits que has de fer has de perdre hores de la teva feina, o sigui, de la feina personal. I, a més, i recursos econòmics, perquè qualsevol estudi que hagis de fer els tècnics per poder argumentar que allò no és viable, clar, tot això val un munt de diners que els ajuntaments anem com podem, els petits així. El que sí que deveu tenir els ajuntaments, això m'he oblidat de demanar-li al Pere, us demano a vosaltres, deu ser molt contacte amb la ciutadania. Més o menys què us han dit o què els hi sembla? Home, al principi la gent no està d'acord. No està d'acord per això, perquè s'estimen el paisatge, són gent que han nascut aquí, s'estimen el territori, gent que ha vingut de fora, que ha vingut aquí, que ha vingut aquí a viure perquè li agrada el territori, la manera de viure d'un poble i tot, i estan en contra de tot això. I a part una altra cosa, que també que s'ha de fer tot tan ràpid, una cosa tan ràpida, sense poder assentar-nos a tots i programar-ho bé, que es facin les coses ben fetes. No corrents i de pressa, és que és el que també trobem molt estrany nosaltres, que en qüestió d'un any i mig s'ha de salvar el món. Doncs, Toni, Eugeni, anem a parlar ara amb el tercer poble afectat, que és Rajadell. Moltíssimes gràcies per donar-nos el vostre punt de vista i a veure com ha acabat tot plegat. Moltes gràcies. Molt bé, a tu, a vosaltres. El primer que et vull demanar, ja he parlat més o menys, no? Sabem els punts de vista de tothom, m'agradaria començar demanant per l'electricitat que es faci amb els molins. Cap a on anirà? Això us ho han dit? Doncs també és important fer incís amb aquest tema, que és que tota l'electricitat generada per aquests aerogeneradors doncs volen transportar aquesta línia fins a Calders, que serien uns 26 quilòmetres, amb torres amb una línia de transport, que clar, això travessaria pràcticament tot el Bages. Llavors, no sé si també demanar-te exacte per si veus bé que es facin aquests molins, entenc òbviament que no, i també demanar-te per si això pot portar alguna incoherència en el sentit de recolzar o no les energies renovables. Aquest és un tema molt problemàtic i molt més profund que dir si volem o no Aguilar, Rajadell i Castellfollit uns molins. Evidentment, sempre he dit i he comentat que almenys nosaltres no volem agafar la bandera de la doble moral. Evidentment, nosaltres estem molt d'acord amb les energies renovables. El tema està en que penso que és un debat molt profund i que a la nostra societat, les administracions, no l'hem educat mediambientalment parlant. Per tant, ara, a corrents i de pressa, ens volem posar les piles i el més normal és que la gent es posi de cul. Jo et vull donar un exemple, i és que qualsevol iniciativa privada al nostre poble doncs es troba amb uns entrebancs legals amb l'administració que moltes vegades fan avorrir la gent si vol fer algun tipus d'iniciativa, en aquest cas privada, amb el pretext de preservar el medi natural.
En aquest sentit, per posar un exemple, si algú vol posar plaques solars a casa, es troba que l'administració li posa pegues, en canvi per posar els molins sembla que no tantes? No vaig més per aquest tema, evidentment si hi ha gent que ara tothom que vulguis pot posar unes plaques, les condicions és una altra història. El tema està que quan hi ha una iniciativa privada per fer qualsevol cosa, hi ha el tema aquest de que els entrebancs legals amb les administracions fan avorrir a la gent. L'exemple que sempre dic és que tinc veïnes de Rajadells que ara mateix estan vivint a Solsona. Per què? Perquè a casa, la masia de casa seva dels pares, no els hi han deixat fer un canvi d'ús d'un cobert per poder venir a viure amb la parella aquí al poble. Doncs ara mateix aquesta noia està vivint a Solsona. És un IBI menys que tenim nosaltres, ara té canalla, és un nen o una nena que ja no va a l'escola nostra de Fonollosa i ara va a Solsona. Volem que ens entenguin més des de l'administració central de Barcelona i aquest és el tema. Ara de cop i volta, com volem que la gent estigui a favor si no ens han educat i per qualsevol història doncs és això, no? Volem preservar el medi natural i tot són històries. I en canvi per posar 17 o 18 aerogeneradors doncs sembla que no hi ha tants problemes. Clar, una mica el que sí que, ara que ja hem parlat també amb Castellfollit i amb Aguilar, el que sí que anem veient és que és la manera de fer les coses al final el que us molesta, no? És així, és així. Hi ha un tema molt important que és que el tema que em deia el Pere, la cirereta, és el tema de que posen un aerogenerador ben bé a sobre del Cogulló, que és un lloc emblemàtic on els pobles del voltant, doncs, per exemple, l'11 de setembre anem a celebrar la Diada de Catalunya. I sembla que és més important la viabilitat econòmica de qui presenta aquest projecte que no pas la gent del territori. I en el vostre cas, quines són les vies o quines són les següents passes que podeu fer per intentar posar-hi remei o almenys poder parlar-ho bé, no? Nosaltres hem presentat 2 informes, un per cada projecte, en aquest cas és desfavorable, però és que les coses s'han de fer parlant entre tots, és el que penso. Doncs a veure si hi ha aquesta possibilitat de parlar i que, vaja, que almenys arribi, ni que sigui un tracte, perquè sembla que s'ha fet sense acabar d'avisar els pobles. Dit això, Joan Carles Lluc, moltíssimes gràcies. Ara la meva companya Olga Gili parlarà amb alguns veïns d'aquí d'Aguilar de Segarra perquè també ens diguin la seva, perquè s'han unit en una plataforma. També hi ha gent de Rajadell a la plataforma? En un principi, suposo, la plataforma era oberta per tots els pobles, sí. Doncs per tots els pobles, ara veurem també què ens diuen els veïns. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Emili i Alba, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, vosaltres dos sou part de la plataforma que s'ha unit per demanar precisament que no es posin aquests molins de vent. Expliqueu una mica com neix aquesta plataforma i quins són, entenc que és fàcil de respondre això, els objectius. Doncs mira, va néixer bastant ràpid perquè fa relativament poc que sabem de la presentació d'aquests projectes. Va néixer a través de les xarxes, a partir de la inquietud dels veïns del poble, però s'hi han anat afegint també veïns d'altres pobles del costat, també afectats, com són Castellfollit, Rubió o Rajadell. Primer era per visibilitzar l'oposició dels veïns a un projecte d'aquestes característiques. I segon, que també és prou important, doncs, per promoure, perquè vam veure que el nostre cas no era pas aïllat, sinó que ja fa temps que hi ha un degoteig d'aquest tipus de projectes en petits pobles, potser més cap a la banda de Ponent, Tarragona, les Garrigues, doncs que el nostre no era pas un cas aïllat i a partir de parlar amb altra gent de mogudes en aquestes zones, doncs el que hem arribat a la conclusió és que és important que això es parli a nivell de país. Aquí hi ha hagut un reial decret que va sortir el 2019, doncs que ha donat bastant peu a que es presentin aquest tipus de grans projectes de centrals eòliques en ajuntaments petits, sense massa recursos per fer-hi front, en quant a presentar al·legacions i tota la paperassa derivada d'això.
no ho trobem just. Passa molts ajuntaments petits. De moment, per això, quines accions, o vaja, què heu estat fent a la plataforma? Bàsicament és donar suport al manifest a través de les xarxes, a través d'uns formularis, i ens vam reunir dissabte passat, vam fer una mobilització prou sorollosa per fer saber als representants que venien de l'enginyeria que està fent l'estudi que el nostre descontent. Però bàsicament també una mica enllaçat amb el que deia l'Alba, el que no estem en contra de les energies renovables ni de les energies verdes, el que estem en contra és del tipus de model. O sigui, el que no ens agrada és el model aquest de grans explotacions eòliques, grans explotacions fotovoltaiques dins l'entorn rural sense tindre en compte res. Anem a buscar un model més d'autoconsum, anem a buscar una cosa que el que no té sentit és que tinguem l'entorn rural ple de molins de vents i ple de plaques fotovoltaiques i a Barcelona s'estiguin promovent els horts urbans, per exemple, no? No sé, és això el que s'ha de buscar és un canvi de model molt radical. Tant, ara parlarem amb dos veïns més de la plataforma també per acabar d'indagar-hi. Moltíssimes gràcies a tots dos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adrià, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, ara mateix l'Emili m'explicava que era això, que era el model el que no agradava. Com li explicaríeu, o com li explicaries a algú que ve de fora i et digui però és que esteu dient que no a les energies renovables, quan no, ara els alcaldes ens explicaven que sí que s'aposta per les energies renovables. És un batibull d'idees, com ho expliqueu això? Totalment, bueno, fa de complicat d'explicar a l'hora de defensar. Jo crec que és important tenir les idees clares, no es va en contra de les energies renovables. Òbviament s'ha d'apostar per aquest camí, però sí que s'han de prendre bones decisions per fer-ho. Si no es fa d'una manera consensuada a nivell de tot el territori, correm el risc de cometre errors que ja hem comès en el passat i de que tota aquesta energia continuï quedant en mans d'empreses privades i de grans empreses sobretot, i que per tant aquesta gestió de l'energia no es faci d'una manera efectiva bona. A part, lluitar sobre un model consensuat entre ajuntaments i consells comarcals i la Generalitat que tingui una previsió d'aquestes energies real, no per treure un benefici econòmic per grans empreses, sinó a nivell territorial, que tingui una implicació amb el territori, que tingui una incidència real amb el territori. En aquest sentit, no sé si heu parlat amb altres plataformes d'aquest tipus i si heu planificat més o menys quines poden ser les vies per fer-ho. Sí, s'estan parlant, el que passa que ens agafa en un moment que és molt complicat. Entre la pandèmia, que no pots desplaçar, que no pots fer reunions presencials, la coordinació està sent complicada. I veu aquí una altra crítica del model. Un model que a tu se't pot presentar un projecte un 23 de desembre sobre un ajuntament que no té polítics professionals, que no s'hi dediquen, que tens un mes per presentar al·legacions, que et compliquen molt la vida. I, o sigui, aquest model és pervers. Ja veus que és un model que no va afavorir les energies renovables, sinó que defensa uns altres interessos. Perquè ara nosaltres aquí al poble ens han fotut un problema de cal ample. Ara en un mes, tots els veïns revolucionats buscant al·legacions quan ens estan fent perdre el temps i els diners, evidentment, perquè el meu temps són diners. No puc treballar perquè he de preparar i defensar-me d'una agressió d'uns tercers que jo no he demanat. És a dir, que si volen alguna cosa, primer que preguntin al territori, opinarem i en parlarem, però no pot ser que es presentin uns projectes sobre la taula el 23 de desembre, en plena pandèmia, i que tu un mes espavila't i defensa't. No ens hem de defensar res del territori, al contrari. Si ens posem des d'un punt de vista molt bàsic, fins a quin punt té sentit convertir el sòl agrícola o paisatge que en aquests moments tenim bastant verge en una fàbrica d'energia quan tenim molts terrats i moltes zones que es podrien utilitzar per al mateix objectiu? Ens dona la sensació de que no està ben planificat, de que no està pensat, de que és obrir la veda amb el decret llei que es va aprovar el 2019 que deixava la porta oberta a aquestes empreses per fer el que volguessin en aquest sòl, únicament per cobrir els requisits que tenen de que el 2030 la meitat de l'energia produïda a Catalunya i a nivell d'Espanya, la meitat sigui renovable. Doncs vaja, el que tenim ja és totes les cartes sobre la taula, l'opinió tant d'alcaldes com de veïns, i res, anar seguint a veure quan és la pròxima data o quin és el pròxim pas que es fa per veure fins on va aquest projecte. Adrià, Valentí, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres.